Benvinguts al que la Bíblia ens diu. Els parlem amb molt de gust, en Jordi Abad i en Ferran Sabater, amb l'assistència tècnica de l'Edgar Pérez. Què tal, Ferran? Com estàs avui? Pues, novament aquí, disposat a comentar una mica els temes aquests. Avui encetem les segones consideracions que fem i seguim intentant buscar alguna explicació raonable pel patiment, no sols humà, si més no, de la terra, dels animals, dels vegetals, en definitiva, de tots els éssers vius existents a l'univers. Des de petit hem sentit tots l'expressió que la universitat de la vida és la que millor ensenya, la que ens dona lliçons més fonamentals i definitives per anar per la vida de manera profitosa. Bé, doncs avui veurem com aquest mètode d'ensenyament de la universitat de la vida forma part també del mètode de docència que Déu pot fer servir. No? I en què ens basem per això? Doncs en una afirmació de l'apòstol Pere. A la seva primera carta, al capítol 4, als versets 12 i 13, què ens diu? Llegeix-ho tu mateix. Capítol 4, versets 12 i 13, no? Dius? Sí. L'apòstol Pere escriu així: estimats, no us sorprengueu de la foguera que s'ha encès entre vosaltres per a posar-vos a prova, com si us passés una cosa insòlita. Al contrari, estigueu contents en la mesura que compartiu els sofriments de Crist, a fi que també en la revelació de la seva glòria exulteu de goig. Aquestes afirmacions de l'apòstol Pere ens donen una idea pràctica del que passa a la nostra vida espiritual. I, al tanto, no solament espiritual, sinó també la material, nostra vida ètica, moral, social, psicològica, econòmica, inclús física, de salut, sí, sí. Perquè fixa't, fins i tot hi ha una part de la medicina que s'encarrega de la medicina psicosomàtica, no? Sí. I això tu sí que ens ho pots explicar bé perquè estàs en el camp mèdic. Sí. Ens pot afectar físicament les nostres angúnies. Està tot relacionat, evidentment. No? Els problemes econòmics afecten psicològicament, els problemes psicològics tenen una repercussió econòmica, tot està entrelligat, sí. Aquesta setmana, aquest programa, ressaltarem algunes raons per les quals de sobte podem trobar-nos sota pressió i experimentar proves en àmbits en què les circumstàncies ens fan canviar, desenvolupar i créixer en el nostre caràcter. I això ens ajudarà a ser conscients de que Déu està fent a la nostra vida, del que està fent Déu, perquè sapiguem el que està passant i perquè ho aprofitem per créixer. No? Ens diu l'apòstol Pere, diu, no us sorprengueu del que passa al vostre voltant, de les proves, de les situacions difícils que us venen, com si fos una cosa insòlita, com si això fos tot flors i violes. No, no, cuida't, que la vida té sorpreses doloroses. I a vegades aquestes sorpreses són més doloroses precisament perquè són sorpreses, perquè no les esperes. Sí. Un accident de cotxe, que et truquen a l'oficina i et diuen, escolti, miri, el dilluns no vingui a treballar perquè l'hem acomiadat. Vas al metge a fer una revisió i quan tornes a buscar el resultat et diu, escolti, que vostè té un... En fi, que no està bé, no? Tot això és un problema per la vida que ens causa un trastorn. Bé, l'apòstol Pere aquí s'està referint als cristians, els que decidit de seguir a Crist. I a vegades doncs, podem pensar que pel fet de voler seguir a Crist, doncs, tots són flors i violes. La vida serà un camí molt planer. I està dient, escolteu, si Crist, que és el nostre referent pels cristians, pues, va patir problemes, pues, escolta,
nosaltres pues, també tindrem problemes, eh? Mm. O sigui, no tinguem una idea equivocada. Encara que siguem bons cristians, entre cometes, això no ens lliura de patir diferents problemàtiques. Eh? La vida és complicada, eh? No és tan senzilla. Pues sí. I a vegades sí. Sembla que... I també nosaltres ens la compliquem, eh? De manera conscient o inconscientment. Sí, sí, és veritat. I fixa't que a vegades sembla més senzill caminar pel camí que Déu no ens indica, sembla més fàcil i més agradable que caminar per aquell camí que Déu ens diu, no, mira, és que aquí tindràs alguna dificultat, tindràs algun problema, ser cristià no és fàcil. Bueno, això que dius tu s'emmarca en la dita aquella de que les aparences enganyen. Hi ha camins, com diuen a la Bíblia, en les Escriptures, que semblen atractius, que semblen fàcils, però al final són complicats o porten a resultats desagradables, negatius. Eh? I, en canvi, altres camins que d'entrada semblen difícils, costeruts, bueno, finalment doncs, ens poden donar alegria i satisfacció. Per tant, tant si som cristians com si no ho som, les sorpreses de la vida ens venen igual i aquí ens topem amb un aspecte important, com deies, per entendre el tema que estem analitzant. Si no tenim en compte que hi ha un conflicte entre el bé i el mal, ens resulta difícil aproximar-nos al patiment. Sí. El no res, la manca de passat i de futur a l'estudiar aquesta qüestió, no ens dona una resposta satisfactòria. Acabem caient en un nihilisme, com feia Nietzsche, no? Que acaba creient en el no res per creure en res. O sigui, ell volia creure en algú i agafava el no res. En lloc de dir, no, jo no crec en res, sinó que crec en el no res. I això quasi és una esquizofrènia intel·lectual. O sigui, com ho acabem d'entendre? O sigui, creus en el no res per no creure en res? Clar, la mort, el patiment, la tergiversació i la perversió de la moral i els valors són per tot arreu i no ho podem evitar. Per tant, hem d'acceptar un fet indiscutible. D'una mateixa font no pot sortir aigua freda i aigua calenta. No podem fer responsable a Déu de les coses bones i les coses dolentes. Si fem a Déu responsable de les coses bones, hem d'acceptar l'existència d'un altre ésser que genera el mal. I clar, la Bíblia ens identifica quin és aquest ésser. I aquí està una de les coses bones de la Bíblia, que li dona resposta al problema del mal, del patiment. L'apòstol Pere ens diu, estigueu atents i vigileu, que el vostre adversari, el diable, rugint com un lleó, ronda buscant qui devorar. Clar, i això ens ajuda, ens obre una escletxa de llum amb tot aquest tema. No podem culpar a Déu de que les coses ens vagin malament. Hi ha un altre element aquí que està treballant. Sí. Hi ha un conflicte, una guerra, una disputa, una discussió, sí, que quasi se'ns escapa a nosaltres. Sí. Home, amb la societat postmoderna, en el pensament postmodern que estem visquent en aquest segle XXI, no? Començament del segle XXI. No sé si estem al postmodern o a postveritat o al post no sé què. Ja. Sí, la postveritat, exacte. No accepta, no, l'existència d'un ésser pervers com Satanàs, tal com la Bíblia en parla. Jo recordo que després
del franquisme, quan va començar el canvi a Espanya, no? Hi havia un que va ser un tal Fernández Miranda, que va ser inclús president, em sembla, de les Cortes Espanyoles, i aquest senyor va fer un llibre que es titulava El ocaso de las ideologías, on, per dir-ho així, pues, deia de que el comunisme, el liberalisme, bueno, les diferents ideologies polítiques, pues, ja s'havien acabat o s'estaven acabant. Doncs això també ha passat i passa en el món religiós, en l'àmbit religiós. La gent, el pensament postmodern, predica precisament el caso, o sigui, la finalització, el final de les ideologies o doctrines religioses. Clar, aleshores, l'home, la dona postmodern no sap a què aferrar-se, a què acollir-se. Viu en una situació en què busca el plaer, i quan li ve un problema és incapaç d'enfrontar-lo amb una base sòlida moral. D'entendre'l. I per tant es refugia amb la creença de que Déu no existeix, o que Déu, doncs, ens envia els problemes, o de que Déu està absent. És la conclusió a la que algunes persones arriben, no? Tanmateix, fixa't que l'apòstol Pere també, en el mateix capítol, parlant de tot aquest tema, diu: i el Déu de tota gràcia, que us ha cridat en el Crist a la seva eterna glòria, passada l'aflicció temporal, ell mateix us restablirà, us afermarà, us enfortarà i us estabilitzarà. Exacte, sí. I la pregunta és, amb aquest postmodernisme i amb aquesta societat que estem vivint, qui no necessita una estabilitat? Qui no necessita quelcom on agafar-se per estar estable, per no perdre's en tot aquest barull intel·lectual i emocional? Sí, sí, sí. A mi m'agrada de que l'apòstol Pere, encara que diu que ja tindrem problemes els cristians, perquè el fundador del cristianisme, Crist, va tindre problemes, però la seva resposta és positiva. Diu: estigueu contents en la mesura que compartiu l'experiència de Crist. En la mesura en què ens assemblem una miqueta a Crist en el tema de passar dificultats, doncs això ens té que, per dir-ho així, fer pensar que no anem molt desviats. Estem travessant circumstàncies que Crist ja va a travessar durant la seva vida humana en aquesta terra, entre nosaltres. O sigui, això, d'alguna manera, doncs, ens dona, això que tu deies, un lloc on agafar-se. O sigui, si Jesús va patir certes dificultats, i nosaltres també, no anem tan desencaminats. Hi ha un tema, o un aspecte de la qüestió, que és la figura del diable. O sigui, hi ha gent que no creu que existeix el diable. I la figura del diable és real pels cristians al llarg de la història.
Els reformadors protestants consideraven que la seva existència era real. Tanmateix, durant i després de la Il·lustració, els filòsofs i els teòlegs van construir una manera de veure, una cosmovisió que rebutjava l'existència de persones o fenòmens que obressin més enllà del món conegut. Sí. Bueno, també a l'edat mitjana es va fer tota una construcció d'éssers fantàstics i que formaven part de la vida quotidiana, no? Dels éssers humans, ogros i bruixes, la persecució de bruixes. Sí, sí. I després, també, si mirem, per exemple, en les pintures romàniques, del romànic aquí a Europa, el romànic català, sense anar més lluny, es pinta el diable amb banyes i cua i una forca, una mica caricaturitzant existència i forma de treballar, d'actuar. Això ens ha portat. És una caricatura, igual que a vegades fem caricatures de Déu, també s'ha caricaturitzat el diable i això ha fet que la gent digués, va, això són historietes, no és una cosa real. Això ens ha portat a pensar que el diable realment no existeix i que ha estat una invenció humana. Sí. Inclús, si anem més enllà, també el pensament aquest postmodern ens porta a que Déu tampoc existeix i també ha estat una invenció humana, no? Déu ha mort i nosaltres l'hem matat, com deia Nietzsche, també. És a dir, que tot aquest tema que al final hem acabat desvirtuant o menyspreant o descafeïnant és prou important com perquè el considerem a la nostra vida. Sí. O sigui, que existeix, que està aquí. I hi ha que ens afecta. Una guerra entre el bé i el mal, entre la justícia i la impostura, entre la veritat i la mentida. I que nosaltres estem afectats per aquest tema i d'alguna manera ens tenim que definir envers aquest tema. Sí. A mi m'agrada això de l'apòstol Pau, a qui ara estem fent referència, que ell diu que les conseqüències del pecat són la causa del patiment, tant físic com moral. És a dir, el pecat que hem definit com l'allunyament o la contraversió de la voluntat de Déu, l'allunyament i l'actuar en sentit oposat a la voluntat de Déu, això és el pecat, doncs això és la causa del patiment. Ho diu Pau. I Pau parla de la seva pròpia experiència de patiment físic. I ell diu que és aquest patiment físic era un missatger de Satanàs. És a dir, ell creu, l'apòstol Pau, que és Satanàs qui li causa problemes, qui li produeix, ja siguin de tipus físic o de tipus ideològic, no? Perquè va patir, quan es va fer cristià, seguidor de Jesús, Pau, doncs va despertar l'animadversió dels jueus en contra seva. I també es parla de si tenia algun problema físic, ja fos de la vista o d'algun altre tipus de malaltia o de limitació. I l'apòstol Pau identifica clarament que és Satanàs qui li causa, qui li està causant aquests problemes. I també diu que gràcies a Déu puc tirar endavant. Exacte. I ell diu, quan sóc feble és quan sóc veritablement fort. Com s'explica aquesta contradicció? Pel que t'està ajudant i pel que t'està recolzant. O sigui, quan ell se sent feble,
necessita l'ajut d'un altre. Home, i, i es recolza més amb Jesús, normalment, amb Déu. Quan necessitem diners... Per això diu, quan sóc feble, aleshores és quan, sóc fort, perquè no confio en els meus propis recursos, sinó que demano els recursos que Jesús, que Déu, m'ha promès. Però això és una cosa que ens passa a tots. Mm-hmm. Demanem ajuda quan estem en apuros. Mm-hmm. Quan no estem apurats, no demanem ajuda. Sí. I aquesta experiència de l'apòstol Pau, pues, ens condueix a entendre una mica més el problema del patiment. Com podem superar aquest problema? No sé si entendre'l, però almenys solucionar-lo. Mm-hmm. Mm-hmm. Amb aquest punt, em sembla que tindríem que ampliar quelcom que acabes de dir, el concepte de pecat. Mm-hmm. Perquè és un concepte que molts creients manegem, sí, el pecat, però què és el pecat? El pecat és, com tu has dit, allunyar-se de Déu. Mm-hmm. Quan un s'allunya, estem en, no sé, de nit, en un lloc que hi ha llum, quan ens allunyem de la llum, cada vegada tenim més foscor i veiem menys, fins que arriba un moment que no veiem res. I sí, acabem, doncs, donant-nos un... Cops contra el que sigui i fent-nos mal. Sí. Això és el pecat, allunyar-nos de Déu, desobeir les seves instruccions, els seus consells, desfer-nos de la seva ajuda. I llavors la conseqüència de tot això és el deixar d'existir, o sigui, el morir. El màxim, exacte, la màxima allunyament de la font de la vida és la mort. Sí, sí. Per això és interessant... La conseqüència del pecat, com diu la Bíblia... És la mort. Que és aquest allunyament progressiu de la font de la vida, doncs acaba amb la mort. Per això és interessant que quan nosaltres ens apropem a la Bíblia, tinguem en compte, hi ha molta gent que diu, mira, és que els manaments de Déu són una imposició. A veure, els manaments de Déu no deixen de ser aquelles normes de conducta moral que regeixen l'univers, aquelles normes de conducta que Déu ha establert per conviure amb les seves criatures entre elles i amb ell. Mm-hmm. És a dir, aquells, en fi, com diríem, convivència universal, normes, estatuts, lleis, no sé, diguem-lo com vulguem. Mm-hmm. Llavors, l'allunyament d'aquest comportament és, pues, l'anarquia, el caos, la destrucció, la mort. Si nosaltres ho mirem així, poder el problema del patiment se'ns aclareix una mica més. Mm-hmm. El veiem amb una perspectiva més correcta. Exacte, sí, sí. És conseqüència no de la voluntat de Déu, sinó de la nostra ignorància i suficiència. Exacte, suficiència pròpia. Sí, sí. Perquè tendim a ser també això, humanocentristes. Sí, sí. Com es diu la paraula més tècnica? Homocentristes. Sí, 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 sí. Home, en el segle XIX i principis del segle XX, es va donar per part dels filòsofs una gran importància a l'ésser humà, a l'autonomia, a la llibertat o independència de l'ésser humà, a la independència de normes religioses i de normes socials o polítiques que s'arrastraven des de l'antiguitat. I alguns filòsofs que parlen del superhome, aquell home, aquell ésser humà capaç de superguai, de superar per si sol els problemes, una cosa que en la pràctica no s'ha vist
no s'ha vist fins ara. Ni ho hem vist, ni el pas que anem em sembla que ho veurem, eh? Sí. Doncs... Volia només donar una pinzellada a Jeremies, que també es menciona, i que parles sobre el que els hi succeiria a Judà si continuaven pel mateix camí que havien seguit les 10 tribus del nord. És a dir, Jeremies els està dient de que si segueixen el mateix camí que els seus germans del nord, acabaran també igual que els seus germans del nord. O sigui, envaïts per altres pobles, i aleshores diran, no, oh, és que Déu ens porta problemes i tal, i no voldran reconèixer que ells mateixos són els que s'han portat problemes per la seva actitud, el seu comportament, les seves eleccions, les seves decisions. Aquí entrem en el tema de la causa i l'efecte. Sí. Sí, sí. Tot efecte té una causa. Bé, el temps avui se'ns està acabant, Ferran. Quina llàstima, perquè aquí estaríem hores parlant la mar de gust. En fi, penso que hem ajudat una mica a entendre una mica més el tema del patiment. I bueno, si és així, ens alegrem, i encara que ens manquen moltes respostes, trobem més preguntes que respostes. Així que benvinguts al grup dels que ens fem la recerca de les respostes, que ens acompanyin en aquest tema tan transcendental. Us esperem en el proper programa per seguir buscant aquestes respostes i plantejarem un altre aspecte interessant. Gràcies, Ferran, i gràcies a tots plegats. Us esperem.